Avui presentem aquesta moció per interpel·lar a la resta de formacions polítiques i plantejar un tema que és cabdal en el respecte mutu i en el respecte pels acords entre partits a alt nivell. El govern del canvi a Tarragona es va acabar quan un govern a 2 socis d'Esquerra es va transformar en un govern amb ideologia indefinida de 3 socis més una persona trànsfuga. El fet que a Tarragona tinguem un govern en aquesta situació tan poc estable fa que aquest debat sigui més necessari que mai. Avui no entrarem a debatre la decisió individual d'una persona de mantenir-se a un govern i trencar amb el seu partit. Però quan va anunciar aquesta decisió, hi havia representants dels diferents grups polítics del govern que emparaven i donaven suport a aquesta decisió. És aquests grups els que interpel·lem avui. Tampoc entrarem avui ni aquí, i estaria fora de lloc fer-ho, en un debat sobre la condició de trànsfuga o no d'aquesta persona. El pacte ho diu ben clar. Ho és quan el seu grup d'origen ho determina com a tal, i així està fet. Qüestionar això és qüestionar la legitimitat i la sobirania de tots els grups municipals per determinar l'estatus dels seus membres. Avui el debat és sobre si els partits mantenen o no el suport a aquest pacte antitransfuguisme, que està signat a nivell estatal, i si són conseqüents amb els seus codis ètics. Per tant, agrairem que es debati sobre aquesta qüestió, que és tan important, i agrairem que no es tirin pilotes fora cap a altres qüestions. La moció, tots la tenen, està escrita de forma perfectament jurídica i està centrada en les conseqüències que ha de tenir la consideració d'una persona com a trànsfuga i el que el govern ha de fer en conseqüència. Demanem als grups que hi estan adherits que siguin coherents i honestos, no que ho siguin amb nosaltres, sinó que ho siguin amb les seves militants i els seus votants, i que voteu i apliqueu allò establert al pacte. El pacte antitransfuguisme existeix per evitar situacions d'ús d'interessos particulars, per afavorir altres interessos més enllà del partit pel qual la persona ha estat escollida. Existeix dins dels diferents acords i normes entorn a la corrupció, ja que afavorir, com fa el govern, a una persona per forçar a una decisió en contra del partit que l'ha presentat és fer un ús no previst i partidista dels recursos públics. Existeix per assegurar la seguretat de les persones militants i de les persones votants, que a qui voten els representarà com a col·lectiu i no a la mateixa persona mateix. El transfuguisme, en aquest context, és actualment una forma de corrupció que persegueix el manteniment del poder a ultrança. I quan un representant públic traeix els seus i les seves electores, es dona una situació de corrupció. Hi ha una part corrompuda i una part corrupta. De fet, aquest protocol mateix que han signat els diferents partits defineix com a trànsfuga els representants que traeixen el subjecte polític que els va presentar a les eleccions, hagin abandonat el mateix, hagin estat expulsats o s'apartin del criteri fixat pels seus òrgans competents. Alhora, una altra de les qüestions que es regulen en aquest pacte és que el grup municipal no es pot degradar després de patir una baixa per una situació de transfuguisme. En el nostre cas, esperem que no sigui així durant la resta del mandat. Quan un govern dona empara a una persona no adscrita, millora la condició d'aquella persona respecte al seu grup municipal. D'acord amb la decisió de mantenir-lo al govern, l'afavoreixen enfront les condicions que tindria si seguís ajustant-se a la disciplina del propi partit, ja que el fan beneficiari de millor salari, de privilegis de govern i de poder ostentar la responsabilitat i l'autoritat que ha de tenir un conseller de govern. Per tant, donen al·licients i premien una decisió que no tolerarien dins del propi partit i que posa en dubte la forma en què els representants polítics arribem al saló de plens, que és a representar un conjunt de gent, una opció política concreta i no una altra, estan subjectes a les decisions dels propis òrgans i mecanismes de decisió. Tota aquesta argumentació que acabo de dir la compartim amb el senyor alcalde, que la va explicar així i així la recull al Diari de Tarragona fa només 6 mesos quan parlava sobre la situació de la Sònia Ors i el José Luis Calderón. També en aquell ple, al febrer, es va parlar i es va declarar que la condició de no adscrit suposa una traïció a la lleialtat del partit. És per això que un dels acords és que l'alcalde cessi el senyor Pinedo per deixar d'estar en aquesta situació i que es deixi de donar aquest missatge equívoc a la ciutadania. Per totes aquestes qüestions proposem els segons acords i els llegeixo resumits. El primer, manifestar l'adhesió de l'Ajuntament de Tarragona al pacte antitransfuguisme i al pacte per l'estabilitat institucional. Segon, declarar els efectes de l'acord primer del pacte d'estabilitat institucional al senyor Herman Pinedo com a trànsfuga. Tercer, instar l'alcalde de Tarragona, el senyor Pau Ricomà i Vallhonrat, al cessament immediat del senyor Herman Pinedo de totes les seves responsabilitats de govern. I quart, comunicar el present acord al Ministeri de Política Territorial i Funció Pública, la Secretaria de la Comissió de Seguiment del Pacte Antitransfuguisme, Presidència del Congrés, Senat i Parlament de Catalunya, als seus grups polítics i a les entitats municipalistes de Catalunya.
Gràcies.